Per evitar l'acomiadament de 120 empleats, el Centre Especial de Treball de la Fundació Pere Mata incorpora nova maquinària per incrementar la producció. L'augment del salari mínim interprofessional ho ha forçat. El teixit comercial del barri del Carrilet perdrà a finals de març un supermercat. Es tracta del Carrefour, ubicat a l'avinguda Pere el Cerimoniós, fet que obligarà el veïnat a anar a comprar en altres zones de la ciutat. Cambrils oferirà a partir del curs vinent el cicle de grau mitjà de manteniment d'embarcacions. La convocatòria s'obrirà amb una vintena de places a l'Institut Ramon Berenguer IV i s'impartirà en modalitat dual. La multitudinària Scott Marathon Cup reuneix més de 600 ciclistes a Cambrils. La competició ha celebrat una prova en aquest municipi, tot i que la voluntat és la de consolidar-se i repetir la cita l'any vinent. Benvinguts al Notícies. L'entrada en vigor de l'augment del salari mínim interprofessional ha posat entre les cordes el Centre Especial de Treball de la Fundació Pere Mata. Per tal de mantenir la plantilla de 120 empleats, l'entitat ha incorporat una màquina empossadora que els ha permès augmentar la producció en un 30%, un fet que els fa preveure arribar a 2,1 milions d'unitats produïdes aquest 2019. El Centre Especial de Treball de la Fundació Pere Mata ha augmentat la producció en un 30% després d'incorporar una màquina embossadora aquest mes de gener. La nova maquinària ha permès millorar l'eficàcia de la feina de 120 empleats i també optimitzar processos mecànics de muntatge, un pas endavant que busca mantenir l'objectiu d'inserir en el món laboral persones que pateixen una malaltia mental. Gràcies a aquesta màquina hem augmentat el 30% a la producció. Actualment fem entre unes 1.600 a 2.000 unitats diàries i a més garantim la qualitat de totes les referències, ja que té una bàscula incorporada que rebutja les bosses defectuoses. Els monitors fan una mica de líders de brigades i llavors nosaltres som qui rebem les comandes, nosaltres les distribuïm i llavors ells els donem com unes pautes en les quals ells han de fer la producció que nosaltres els demanem o les referències que nosaltres els demanem. Després de 14 anys en marxa, el centre ha aconseguit ser més competitiu i rebre la confiança de 30 clients fixos. Cada cop som més competitius, sobretot en el sector del metall, en el qual hem trobat que els clients en els que hem pogut participar, al tenir projectes més de manipulat, més exhaustiu, ens ajuda molt a ser eficients amb ells. Durant l'any 2018 van produir 2 milions d'unitats i l'any 2019 tenim l'expectativa d'arribar a 2.100.000 unitats. L'entitat també ha instal·lat un dosificador de sal dissenyat específicament per cobrir les necessitats del centre. Aquest, però, s'ha dit sense cost. El supermercat Carrefour, ubicat a l'avinguda Pere el Cerimoniós de Reus, abaixarà la persiana el proper dissabte 30 de març. Així ho confirmen treballadors i veïns de la zona. Aquest tancament redueix l'oferta comercial del barri del Carrilet i obligarà el veïnat, majoritàriament gent gran, a desplaçar-se cap a altres zones de Reus. El barri del Carrilet perdrà un nou comerç aquesta setmana. El Carrefour, situat al número 3 de l'avinguda Pere el Cerimoniós, abaixarà la persiana definitivament el proper dissabte 30 de març. Un tancament que ha sobtat els veïns de la zona, que reconeixen que l'establiment tenia afluència de consumidors, però que darrerament havia perdut oferta de productes. Tot i que el barri seguirà tenint una reduïda oferta comercial, aquest tancament deixarà el veïnat sense alguns serveis. I ahir va i me comprava la compra i me la traïen i no me cobraven nada. Y me venía muy bien. Van cerrando y no ponen más. Ahora aquí no sé lo que nos pondrán, si es que ponen algo en el Carrefour. Lo tenía ahí muy cerquita y claro, ahora tiene que la criatura cuando viene a hartita de trabajo, a ver, tiene que ir en busca de la tienda más cerca. Ahí estaba muy bien, no lo sé, si es porque cobran muy caro o no lo sé, eso no lo sé yo, pero lo veo mal. Que cerraron el pescado sí que lo vimos más también, porque el pescado vendían mucho. Y de que cerraron el pescado la cosa fue bajando. Eso era ya medio año o así. Últimament ja hi havia moltes coses que anaves a buscar i ja no hi eren. Jo veig que aquí a la caixa sempre hi ha cobert. Segons diu que el lloguer és massa car i al millor no les interessa, diu jo. Fins ara, la cadena de supermercats francesa tenia 3 establiments a Reus. El tancament d'aquest Carrefour podria revifar d'alguna manera el mercat del Carrilet, que a hores d'ara té moltes parades tancades.
Dinamitzar el petit comerç, aquesta ha sigut una de les prioritats que s'han exposat a la jornada Tot queda a casa, marcada en la tercera setmana del comerç. Unes ponències on es vol compartir amb els professionals noves fórmules per tirar endavant el sector. Revifar el petit comerç i convertir-lo en més competent. Aquests són alguns dels pilars que s'han contemplat a la primera jornada Tot queda a casa, emmarcada en la tercera setmana del comerç. Una trobada que ha volgut centrar-se en la revitalització d'aquest sector amb ajudes que van des de subvencionar la digitalització a la creació de les àrees de promoció econòmica urbana. El que es busca és delimitar zones urbanes especialment comercials, agafar diferents comerços que hi hagi tant oberts com locals tancats, i promoure a través d'accions puntuals i a través d'unes quotes molt ben dirigides, el promoure doncs, aquesta dinamització. Precisament, el petit comerç segueix notant l'amenaça de les grans superfícies i el cas de Reus no n'és una excepció. Però tot i el gran nombre de persianes abaixades a la ciutat, els botiguers no ho veuen com una situació alarmant, sinó com la continuació d'un cicle natural. Estem en un impàs de transformació, però no deix de ser un cicle econòmic. A cert punt és lògic que hi hagi locals que en aquests moments no és que estiguin buits, és que es transformen, canvien. Les jornades Tot queda a casa compten amb la participació simultània de Reus, Tarragona i Valls i s'allargaran fins al proper 27 de març. Cambrils serà l'únic municipi al Camp de Tarragona que oferirà el cicle formatiu de grau mitjà de manteniment d'embarcacions esportives i d'esbarjo. Així s'uneix a dues ciutats catalanes que també imparteixen aquests estudis, Vilanova i la Geltrú i Sant Feliu de Guíxols. Els estudis es podran cursar a l'Institut Ramon Berenguer IV en modalitat dual a partir de l'any vinent. Cambrils tindrà per primer cop un cicle formatiu de grau mitjà de manteniment d'embarcacions esportives i d'esbarjo. Concretament, l'Institut Cambrilenc Ramon Berenguer IV serà l'encarregat d'impartir el cicle a partir del proper curs. La intenció és donar resposta a l'oferta laboral del municipi i millorar la qualitat dels professionals que treballen al sector nàutic. A Cambrils tenim oportunitat i és totalment adequat intentar encabir aquest tipus de formació, perquè venia la demanda del sector empresarial de que hi havia una necessitat de formar i a l'hora de reconèixer també els que ja estaven treballant i que no tenien una titulació. Aquest serà un mòdul amb sistema dual, és a dir, tindrà una duració de dos cursos i els alumnes realitzaran fins a 1.200 hores de pràctiques en empreses del sector nàutic. Aquest cicle no toca només motor, sinó també, sobretot, el manteniment no, de les quilles, de la fusta, de la fibra de vidre, al mateix temps del velamen, també, que s'ha de saber cosir, o sigui, que és una cosa molt completa, o aquelles coses que no esperes, perquè estem parlant d'embarcacions esportives, doncs tot el que són la part dels desaigües de dintre, de la llum. Fins ara el cicle només s'impartia a Sant Feliu de Guíxols i a Vilanova i la Geltrú. Després de 12 anys, l'oferta educativa arriba al sud de Catalunya i ho fa a Cambrils, amb un port i una tradició nàutica valorada molt positivament per l'Associació d'Indústries, Comerç i Serveis Nàutics. En particular, Cambrils és l'epicentre de la nàutica a les comarques de Tarragona. Hi ha una tradició molt important, ja no solament per la vila, que és una vila nàutica i marinera, per excel·lència, sinó que a més té un club nàutic molt potent, un port esportiu molt important, empreses nàutiques molt consolidades i, com ja ens ho han dit també, doncs que els nanos que es formin sortiran col·locats tots, i això és molt important. Es preveu que el cicle comenci amb una vintena de places disponibles amb la possibilitat d'ampliar-les de cara a les properes promocions. I canviem d'àmbit professional. A Cambrils encara queden exemples de barbers de tota la vida que s'han reinventat per tal de seguir vius en un negoci vinculat inicialment a les barbes. Recollim el testimoni de Javi Torrente, el barber del carrer Hospital, que properament tancarà el local per traslladar-lo a l'Eixample Vila. Soc Javi Torrente, propietari de la barberia Javi Torrente Barbers. Em dedico des de fa uns 40 anys a la barberia. La barberia de fa 50 anys, bàsicament, eren afaitats. La gent no s'afaitava a casa, venien a la barberia a afaitar-se. La gent venia, doncs s'afaitava, feia la seva xerrada i marxava a treballar. I ara ha canviat tot. El que sí que és veritat és que el jovent està tornant a la barberia. Particularment el tall de tisora, només tisora, em relaxa molt. Després tenim les navalles. La navalla també és una eina que per perfilar aquests dibuixos que ara es porten són molt importants per utilitzar. Cada vegada hi ha menys afaitat.
sí que tenim gent gran que ve i s'afaita regularment, però bueno, és una cosa que va decaient. És una de les coses que més me preocupa de continuar. El problema que tenim aquí és que això és un lloc antic. Les normatives no permetrien fer les obres que jo vull fer i tot això. Llavors he decidit marxar al carrer Baixcamp. Ja està tot pràcticament enllestit, d'aquí un mes ja obrirem la nova barberia. Jo fa molts anys que vaig començar aquí i vaig aprendre l'ofici, però mai jo vaig deixar d'estudiar. Vaig estudiar una carrera, vaig fer enginyeria informàtica. Què va passar? Doncs hi va haver un moment que mon pare jubilava, però va coincidir amb un moment que estava cremat de la informàtica. Me semblava que havia de continuar alguna cosa que ell m'havia ensenyat. I, bueno, la veritat és que no m'arrepenteixo de res. O sigui, jo crec que és el millor que he pogut fer. Jo tinc un nen, que ara té 3 anys. Ja m'agradaria que continués la generació, no? Però cadascú és molt lliure de fer el que més s'estimi fer. El jutjat número 3 de Reus no veu delicte d'odi i ha arxivat provisionalment el cas contra Jordi Perelló, conegut com el mecànic de Reus. Perelló es va negar a atendre els agents de la Policia Nacional o la Guàrdia Civil després dels fets de l'1 d'octubre. Ara es pot presentar recurs de cassació contra la decisió del magistrat. El jutge del jutjat d'instrucció número 3 de Reus ha decidit arxivar, de forma provisional, el cas contra Jordi Perelló, el mecànic de Reus que es va negar a atendre com a clients els agents de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil després dels fets ocorreguts el diumenge 1 d'octubre de 2017. Tot i que els seus defensors sempre van al·legar que tot establiment compta amb el dret d'admissió, es va obrir una causa contra ell per un presumpte delicte d'incitació a l'odi. Ara el magistrat assegura que no s'ha comès tal delicte, encara que l'actitud de Perelló vagi literalment en contra de qualsevol lògica empresarial. El col·lectiu d'advocats voluntaris UA de Reus, que s'ha fet càrrec de la defensa de Perelló, celebra la decisió, tot i que considera que s'hauria d'haver dictat el sobreseïment del cas, i és que ara existeix la possibilitat de presentar un recurs de cassació a l'arxivament provisional. I en plena política, segons ha pogut saber Canal Reus, el número 6 de Junts per Reus serà Mariluz Caballero. Llicenciada en Econòmiques per l'Autònoma de Barcelona, és actualment directora en cap de màrqueting europeu a l'empresa Lear. Caballero serà presentada demà a la plaça de la Ràdio de Reus. Precisament ahir es va presentar el número 5. És Pep Cuerva, un dels responsables de la discoteca Sabana. Cuerva ha estat regidor aquest mandat a Castellvell del Camp. Una desena d'infants s'han divertit cuinant receptes senzilles que després han pogut degustar al Mercat Central. Més enllà d'aprendre tot cuinant, els nens i nenes han pogut practicar l'anglès. Així ha començat l'activitat. Primer s'han posat el davantal, després han anat a rentar-se les mans i a continuació han recorregut les parades per adquirir alguns dels ingredients que els faltaven pel taller de cuina. O més ben dit, pel Little Chef. Entre explicacions i cançons, tot en anglès, els infants han preparat un sushi amb pa de motlle, crema de xocolata i plàtan i han decorat un iogurt amb fruites i cereals. Hem après dues receptes i vocabulari. Per exemple, cullera es diu spoon i ganivet, knife, i un plat, plate. Pues, per exemple, com es diuen els menjars? Maduixa, strawberry, plàtan, banana, i got glass. Ens hem passat molt bé. Hem fet una macedònia rara. Hem fet també sushi amb Nutella i un plàtan. Fins ara l'Acadèmia d'Anglès mai havia organitzat activitats en col·laboració amb els mercats de Reus. És la primera vegada que venim al Mercat Central. Al final busquem una mica entitats de Reus, vale? Perquè la gent també vagi coneixent els puestos mítics, no?, de Reus, com és el Mercat Central, que hi ha molta gent que no el coneix. El primer cap de setmana d'abril, el Little Chef es traslladarà al Mercat del Carrilet.
Sense deixar de parlar de cuina, sabien que els bunyols de Quaresma servien per endolcir les penúries i l'abstinència que patien les persones? El Forn Cisterer ha creat un joc per descobrir l'origen d'aquest i d'altres dolços típics de la rebosteria Canxeta. El comerç repartirà un imprès i una caixa de colors als més menuts, amb un trencaclosques que amaga un dels aliments tradicionals de la ciutat. El Forn Cisterer ha enginyat un joc on els nens i nenes podran posar color als aliments típics de Reus, un enigma que un cop resolt mostrarà un dolç originari de la ciutat. A més, al revés del joc s'hi desvetllen els ingredients de la recepta secreta, els al·lèrgens i la tradició del dolç. I a vegades la gent i la canalla, doncs sí, venen a buscar la cocancides perquè saben els gegants, però no acaben de saber ben bé el per què, ni saben ben bé el que porten, quins ingredients hi ha aquests, i el per què d'aquests ingredients. I vam dir, escolta, per què no mirem de fer alguna juguesca per arribar no només a la canalla, sinó també als pares i les famílies. Cada època de l'any amaga una recepta segons la tradició. Els bunyols de Quaresma, la coca de Sant Sebastià, la de cireres, els blaiets... Els nens podran col·leccionar els diversos jocs i així descobrir la història de la rebosteria de Reus. Amb aquest joc, el Forn Cisterer pretén perpetuar la cultura i la tradició entre els més petits. No el pintarà gaire, però bueno... Moment ara per fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Després dels anuncis parlarem de la pedalista Ariana Sánchez, que ha competit aquest cap de setmana al World Padel Tour 2019. Fins ara. Cambrils s'ha convertit en la seu del BTT Internacional per un dia. El municipi ha acollit una de les proves de l'Scott Marathon Cup, una cursa catalana on hi participen els millors ciclistes del món en aquesta modalitat. Més de 600 corredors vinguts d'arreu del món han participat en aquesta prova puntuable al rànquing mundial i també a l'Open d'Espanya. Tret de sortida de la segona prova de l'Scott Marathon Cup, més de 600 corredors, entre ells campions mundials i nacionals, vinguts de 10 països diferents, han passat pel Baix Camp en una de les curses que reuneix el més alt nivell del BTT. Cambrils ha acollit aquesta cita esportiva que ha transcorregut per diversos municipis de la comarca. Dos recorreguts, un per categories Open i Pro de 67 quilòmetres, que puntuen la classificació mundial de BTT i també per a l'Open d'Espanya, i un altre de 36 quilòmetres per als corredors populars. El circuit Scott Marathon és un circuit de 5 proves que té lloc a diferents poblacions i aquest any per primera vegada estrenem aquest circuit a les Terres de Tarragona i en concret a Cambrils. I per tant, per nosaltres és una satisfacció poder portar una prova d'aquest nivell a una població tan espectacular com aquesta, amb aquesta sortida que tenim a costat del mar, i per tant molt satisfet que Cambrils ens aculli en aquesta primera edició d'aquí a Cambrils. La cursa s'ha iniciat al passeig de les Palmeres de la ciutat costanera del Baix Camp per agafar la riera Maspujols amunt fins a arribar en aquest mateix municipi. Un cop arribat en aquest punt, els ciclistes d'elit s'han endinsat pels boscos de la Serra de la Mussara, passant per l'Aleixar, Vilaplana i la Selva del Camp, transcorrent la major part del recorregut per pistes forestals i corriols, amb un total de 1.200 metres de desnivell. Doncs mira, jo faig molta bici de carretera i aquest any he dit que volia dedicar-me una miqueta més a la BTT i m'he apuntat a totes les Scott Marathon aquest any per fer entrenos una miqueta més de qualitat i agafar una miqueta la xispa de la mountain bike. La darrera de Mediona va estar superbé, va ser molt maca i em va agradar molt i ja estic supercontenta de provar aquesta de Cambrils a veure com va. Doncs bueno, com a practicants del BTT, doncs sempre ens agrada apuntar-nos a aquest tipus d'experiències, perquè bueno, jo la meva idea avui és venir a passar una bona estona, a participar i sobretot conèixer l'entorn de Cambrils. Als estius normalment venim aquí a passar una temporadeta i aquesta també és la manera de descobrir camins, pistes o cosetes noves. És el primer any que Cambrils acull aquesta cursa de BTT, però la voluntat és que el municipi es consolidi com una de les seus de l'Scott Marathon Cup en les pròximes edicions. La pedalista reusenca Ariana Sánchez ha debutat al World Padel Tour 2019. La jove esportista ha arribat fins a la final d'aquest primer campionat, però ha estat derrotada per la seva exparella de joc, Marta Ortega. La temporada la disputarà amb Alejandra Salazar, ex número 1 del món. Ho ha explicat el programa d'esports d'aquesta casa. Nova temporada, nova parella esportiva i nous reptes per Ariana Sánchez. La pedalista reusenca ha debutat aquest cap de setmana en l'any esportiu disputant el primer màster del 2019 del World Padel Tour a Marbella. La promesa mundial s'ha hagut de conformar amb el títol de subcampiona en aquest compromís inaugural.
La veritat és que no era el nostre objectiu d'aquest torneig fer final, però bueno, la veritat és que les coses van anar donant molt bé i aquesta final vam perdre. La veritat és que va ser una llàstima perquè al primer set vam entrar molt sòlides amb el nostre joc, però després al segon vam tenir un baixón i al tercer set va ser bastant igualat, però al final va caure del seu costat. Però igualment és un torneig molt positiu on traiem coses molt bones i moltes coses per millorar, que això és l'important. Un torneig que serà també recordat per l'Ari com el seu debut amb una nova parella esportiva. La reusenca competirà aquesta temporada amb l'ex número 1 del món, Alejandra Salazar. La sort les ha citat aquest cap de setmana amb les Martes, les seves respectives companyes de temporades anteriors. Una oportunitat que els permetrà aprendre l'una de l'altra en molts aspectes. Bueno, allà de mi potser la soltura que dono jo al ser una jugadora jove i una mica pues, d'alegria a la parella, i ella pues, a mi m'aporta moltíssimes coses, ja des de la seva experiència, saber jugar en els moments importants, comportar les emocions, em dona seguretat, confiança, la veritat és que em dona moltes coses molt positives. Sánchez i Salazar es troben a partir d'aquest mateix moment amb una oportunitat única per retallar distàncies respecte a la parella número 1 del rànquing. Les bessones Mapi i Majo Sánchez Alayeto no competeixen juntes de moment a causa de la lesió de Mapi. L'objectiu, però, és gaudir del present. No ens hem proposat res, sinó que disfrutar la pista, millorar dia a dia, cada dia ser millor, aprendre de les victòries i sobretot de les derrotes, i jo crec que si es fa un bon treball, ens esforcem al màxim, doncs al final tot cau pel seu propi pes i tothom acaba on es mereix. I evidentment que volem guanyar títols, però bueno, aquest no és el nostre objectiu principal, sinó que disfrutar molt jugant a pàdel. El futur de l'Ari aquest 2019 és a les seves pròpies mans. Prop d'una vintena de vehicles antics del 1916 fins al 1934 han fet el recorregut Reus-Falset-Reus per commemorar el centenari de la primera Copa d'Automobilisme Ciutat de Reus. La plaça del Mercadal ha estat el punt de sortida d'aquests cotxes clàssics. Aquest Cadillac americà del 1916 és el vehicle més antic dels que ha participat al ral·li commemoratiu dels 100 anys de la primera Copa d'Automobilisme Ciutat de Reus. Té una cilindrada molt alta de 5.800 centímetres cúbics, 8 cilindres i fre només a les rodes del darrere. I els que som una mica de l'ofici disfrutem amb aquest tipus de cotxes. Per què? Perquè no saps, com diríem, si arribaràs a l'altre tomb, no? No té cap mena, tot és manual. L'abans del Delco de la xispa és manual, el carburador és manual, has de bombejar gasolina cap al carburador. Durant més d'una hora, aquests vehicles han estat exposats a la plaça del Mercadal, sota la mirada de curiosos i aficionats als cotxes antics. Després han anat sortint direcció Falset, seguint el mateix recorregut que van fer els cotxes participants del primer ral·li Ciutat de Reus, l'any 1919. En aquesta època els que tenien cotxes doncs, clar, eren llavors industrials, comercials, dedicats al món del vi, del vermut, aiguardents, olis, fruitxecs. Clar, eren gent ja important que tenien doncs, una empresa, eren comercials, ja dic, ja, doncs, gent benestant de la ciutat. No? La jornada s'ha completat amb una visita a la cooperativa Falset Marçà, que també enguany compleix 100 anys d'història. I amb l'apartat cultural posem el punt final a l'informatiu i tornem amb més notícies aquest vespre a partir de les 8. Fins llavors, com sempre, poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials, que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Demà dimecres tindrem un dia totalment assolellat, sense quasi intervals de núvols. Les temperatures seguiran amb valors mínims més suaus, però amb màximes que tendiran a baixar sense assolir els 20 graus. El vent bufarà feble de component sud amb cops entre 10 i 20 km per hora.